pues, en plan cultural, per el bon rotllo que tenim tot el club, entre pares, aficionats, nois i noies de l'amateur masculí i femení. Primer, és el primer, aquest és el motiu, i després també per recaptar cèntims per poder fer sopars amb els jugadors i els viatges que anem a Tarragona amb el primer equip femení, que són 5 aquest any, que va pujar bastant cèntims. Ja, però no puedo estar por él. Tota la junta, que estan tots plenament integrats amb el tema per ajudar, pares de jugadors, entrenadors i tots els jugadors de primer equip masculí i femení, que per torns hem pogut fer les guàrdies els 3 dies, fins a les 4 o 5 de la matinada, que és el que dura la festa. Les botifarres com demà? Doncs aquest any serà, a part de que serà un esforç més important per nosaltres, perquè són 3 nits seguides, no tothom té festa el dilluns, però ja hem muntat unes guàrdies perquè hi ha gent que no treballa el dilluns per poder estar aquí. I clar, la recaptació esperem que sigui superior. El que passa que ahir divendres hi ha la cultura de botellón, que molts nois, pues, bueno, és lògic. Però bueno, avui ens referem una miqueta. Pues bueno, nosaltres estem molt contents perquè a l'Ajuntament presta aquesta zona d'espai d'aquí de Passa Llibertat a fer tots els bars són entitats esportives i culturals del poble que serveix per poder recaptar uns cèntims extres que ens van molt bé a tots. Això també és d'agrair a l'Ajuntament que cada any rere any doncs, pensa en nosaltres.